Aquest 2019 es commemora el 5è centenari de la mort de Leonardo da Vinci. Científic, enginyer, pintor, poeta, da Vinci és l'arquetip de l'home renaixentista. La seva figura, que representa millor que cap altra la conjunció entre el món de la ciència i la cultura, ens acompanyarà en el repàs de les activitats d'aquest curs. La dimensió de la comunitat UPF es manté estable en un curs en què, més enllà de la contenció de la despesa, s'ha fet un esforç per convocar nous concursos de PDI i de PAS. Pel que fa al PDI, s'han resolt nous concursos de catedràtic i de professor agregat. També s'ha treballat estretament amb els caps d'unitat de coordinació acadèmica per establir una previsió de contractació per als pròxims 5 anys que inclogui les promocions, les estabilitzacions i la incorporació de nous professors tenure track. La universitat ha fet un esforç molt important per aplicar el nou estatut del personal investigador predoctoral en formació, especialment actualitzant els salaris malgrat no tenir totes les garanties de rescabalament en el cas de places cofinançades. Pel que fa a la política de PAS, el marc legal ha permès aprovar dues taxes addicionals per a l'estabilització i la consolidació de l'ocupació temporal. En total es convocaran 185 places abans del 2021, de les quals el 76% donaran accés a les escales de funcionari. Aquesta convocatòria extraordinària, sumada a un gran esforç institucional, ha permès avançar en les tres grans línies d'actuació de la universitat en relació amb la política del PAS: estabilització, consolidació i promoció, dins un sistema de gestió basat en les competències. Per desenvolupar aquests processos, s'ha signat un pacte amb els representants dels treballadors, amb els quals s'ha continuat treballant per aprofundir en qüestions vinculades a la igualtat, la formació, les condicions de treball i la conciliació. Pel que fa als estudiants, la universitat treballa en un model de relació més proper, que doni una resposta més àgil i eficient a les seves demandes, dins i fora de l'aula. Les activitats que impulsen els estudiants tenen una gran presència en la vida universitària. Cada any s'incorporen noves eines per als estudiants. Aquest curs s'ha implementat MyApps, una plataforma que els permet accedir a les aplicacions que necessiten per als seus estudis des de qualsevol dispositiu. I es continua treballant per garantir l'accés i la igualtat d'oportunitats a través de programes de beques propis, gràcies a aportacions de tota la comunitat i de programes d'altres entitats. És gràcies a l'esforç de tota la comunitat universitària que l'UPF continua ocupant llocs de referència en el panorama universitari internacional. El projecte Advolució, que defineix el nou model educatiu de la UPF, ha pres forma durant aquest curs. Amb aquest projecte, la UPF vol abordar els nous reptes d'aprenentatge i dotar els estudiants de les eines necessàries per encarar els reptes futurs. Els minors formen part d'aquest projecte. S'han creat nous cursos i s'ha modificat la normativa perquè també hi puguin participar els alumni. La demanda ha augmentat de manera global i en el 82% dels estudis ha superat l'oferta. Aquest any s'ha posat en marxa un nou grau amb l'UPC i s'ha aprovat un programa especial en dret amb el King's College. Tot plegat influeix en el fet que l'UPF sigui la universitat catalana amb major percentatge de titulacions acreditades amb excel·lència. Les notes d'accés dels estudiants són molt altes, fet que influeix en els bons indicadors de qualitat docent. Mentre en l'àmbit del doctorat, el nombre de tesis en anglès es manté en alça. Alhora, s'aposta per afavorir la transferència de coneixement al sector productiu. Iniciatives com el Pla de Doctorats Industrials de la Generalitat marquen la diferència. Aquest curs, el finançament obtingut per a recerca, s'ha situat prop dels 46 milions d'euros, al mateix nivell d'anys anteriors. Europa continua sent la principal font d'ingressos per a la recerca i, malgrat la seva mida, la universitat manté excel·lents resultats en la captació de fons competitius. També s'ha millorat en els recursos obtinguts de les convocatòries autonòmiques i els procedents d'empreses, institucions nacionals i internacionals. La incorporació d'investigadors es vehicula amb èxit a través de convocatòries competitives i de beques d'empreses i fundacions. En l'àmbit de la transferència, s'han signat 169 contractes i s'han creat dues noves spin-off,
la universitat continua treballant per acostar al món de l'acadèmia i al de les empreses. La voluntat d'innovació també reflecteix en la comunicació. La revista institucional 360 UPF ha estat guardonada pel Col·legi de Periodistes i per Euprio, l'Associació Europea de Referència en Comunicació Universitària. La Pompeupèdia, un diccionari de paraules inventades que formen part del vocabulari habitual de la universitat, genera molta expectació. I gràcies a un acord amb l'Ajuntament, la universitat tornarà a donar vida al Diari de Barcelona. La cultura és un element central per a aquest equip de govern. Al febrer, l'auditori es va omplir de música durant la investidura com a doctora honoris causa de la pianista Maria Joao Pires. El patrimoni bibliogràfic i documental de la universitat s'ha ampliat amb inestimables donacions, com els arxius personals de Xavier Robert de Ventós, Josep Fontana i Josep Maria Font i Rius. Aquestes col·leccions singulars i de gran interès per als estudiosos formen part d'un patrimoni artístic i cultural que la universitat dona a conèixer amb nombroses iniciatives. També el Consell Social treballa per acostar la tasca de la universitat a la societat, promovent múltiples activitats i premis. Al febrer en va assumir la presidència Montserrat Vendrell, en substitució de Núria Basi, que va estar més de 10 anys al capdavant d'aquest òrgan de govern. Aquest curs s'ha celebrat un claustre ordinari i la Comissió de Debats ha organitzat una jornada sobre la perspectiva de gènere en la docència. Pel que fa a la gestió, s'ha posat en funcionament la nova plataforma d'administració electrònica i s'ha constituït el Consell Assessor de la Transparència. El projecte Utopia, un consorci de 6 universitats europees de referència del qual formem part, és un dels 17 projectes pilot escollits dins la convocatòria Universitats Europees de la Comissió Europea. Aquest segell avança el posicionament de la universitat a Europa i és un dels primers passos del pla estratègic de la UPF per a la internacionalització. La mobilitat dels estudiants creix gràcies als ajuts i es diversifica, especialment en la segona edició de la Barcelona International Summer School. El pressupost del 2018 s'ha liquidat sense dèficit i per al 2019 hi ha una previsió d'ingressos i despeses de 150,5 milions d'euros. Malgrat el creixement pressupostari, la UPF continua havent de fer grans esforços de contenció, tant en les inversions com en les despeses de personal. El campus del Poblenou ha celebrat el seu 10è aniversari i han començat les obres de l'àrea Tallers per transformar aquest espai en un entorn més obert i dinàmic. El projecte Ciutadella del Coneixement, liderat per l'Ajuntament de Barcelona i amb el màxim suport institucional, preveu convertir aquesta àrea central de la ciutat en un dels pols de coneixement científic més potents del sud d'Europa. La UPF vol contribuir-hi amb la transformació de l'antic mercat del peix, amb la participació del BIST i del CSIC com a socis inicials. La universitat continua compromesa a promoure la responsabilitat social de manera transversal. La col·laboració de totes les universitats catalanes en aquest i en altres àmbits és fonamental per a la fortalesa del sistema universitari català. Els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides són cada cop més presents en la docència, la recerca i la gestió. I els resultats en el rànquing d'ODS elaborat per Times Higher Education avalen la tasca feta. Aquest compromís amb els ODS forma part d'una estratègia institucional més àmplia, la iniciativa Benestar Planetari. Amb aquest projecte, la UPF vol fomentar col·laboracions entre diferents àmbits per cercar solucions als problemes globals i complexos que afronta el planeta. La universitat ha fet una declaració d'emergència climàtica i ha aprovat la primera convocatòria de projectes de recerca en benestar planetari. La convocatòria neix amb un doble objectiu. D'una banda, donar suport a una nova generació d'investigadors i d'acadèmics i de l'altra, promoure les investigacions multidisciplinàries al voltant d'aquest tema. Perquè, com en recorda Da Vinci, quan la ciència i la cultura treballen plegades, els resultats poden ser extraordinaris.